El vicesecretari de Política Social i Sectorial del Partit Popular, Javier Maroto, ha acusat el Partit Nacionalista Basc d'estar fent xantatge al govern condicionant el seu suport als pressupostos generals de l'Estat al fet que es deixi d'aplicar l'article 155. Per això ha demanat al PSOE que presti 5 vots a l'atzar per esquivar aquest obstacle i permetre que els comptes tirin endavant. Tot el contrari que el portaveu d'Esquerra Republicana al Parlament, Sergi Sabrià, que ha demanat als socialistes catalans que rectifiquin el seu suport a l'aplicació de l'article 155 si volen aconseguir acords amb ells. No podran donar lloc a res més si ells no es desmarquen i admeten, no només desmarcar-se en el moment d'ara, sinó admeten que ha sigut un error posar-se al costat del 155 i, per tant, d'alguna manera avalar tota la repressió que hem tingut fins ara.